Un día como hoy, al Gobierno de la Generalitat teníamos que estar aquí en el Congreso de los Diputados, un día en el que se tenía que aprobar la ley de amnistía, una ley que de hecho hemos impulsado también y trabajado desde el Gobierno de la Generalitat, porque hoy miles de personas en Cataluña que han padecido la represión política en esos últimos años, pues estaban pendientes de esta ley. Y en todo caso, no se puede legislar bailando el son que nos marcan los jueces, porque de hecho ya hemos visto que son capaces de inventarse cualquier cosa, y en este sentido pues nosotros de forma rigurosa, seria y con todo el impulso, pues seguiremos trabajando para que esta ley de amnistía sea realidad lo más pronto posible, porque es lo mejor para cerrar una etapa de represión política y abrir otra para abordar el conflicto político. Efectivamente, próxima estación, autodeterminación. Crec que Junts s'ha equivocat. En directe per Catalunya Ràdio. Junts s'ha equivocat amb la seva negativa a la llei, posa en perill la llei, hi havia un acord per aprovar-la. Bé, en tot cas, que Junts per Catalunya valori i expliqui la seva posició. Des del Govern de Catalunya el que fem és actuar de forma responsable i, com els deia, nosaltres volem aprovar aquesta llei doncs, de seguida, perquè milers de persones avui estaven pendents d'aquesta llei i el que volem justament és tancar aquesta etapa per obrir-ne una altra, per abordar el conflicte polític i abordar la següent carpeta, que com saben és l'autodeterminació d'aquest país, és un referèndum acordat i és el que treballarem intensament per acordar l'amnistia i aprovar-la al màxim de dones possible, en breu, i per altra banda obrir l'etapa d'autodeterminació. El que ha passat avui és un fracàs? Bé, nosaltres seguim lluitant, com saben, sempre amb tenacitat, des del Govern de la Generalitat, per fer possible allò que ens havien dit que era impossible, que ha arribat avui al Congrés i que doncs, avui no ha pogut doncs, aprovar-se definitivament. Continuem treballant, òbviament, amb rigorositat, com hem fet sempre, i efectivament perquè sigui possible. I hem posat tot l'esforç, des del Govern de la Generalitat hi hem posat tot l'esforç i, evidentment, el seguirem posant perquè mai renunciem a resoldre els conflictes que té aquest país, entre els quals el conflicte polític amb l'Estat, d'una banda autodeterminació i de l'altra amnistia, com avui doncs, tenim sobre la taula. En castellano, ¿cree que Junts se ha equivocado? ¿Temen que estén tensando demasiado la cuerda? Bueno, Junts per Catalunya tiene que explicar y valorar su posición. Nosotros trabajamos pues, con rigor, con seriedad, para que esta ley sea posible. Es necesaria para cerrar una etapa y abrir otra. Y en este sentido, pues no quiero añadir nada más. Se tendrá que valorar por parte de Junts y por parte del conjunto de la ciudadanía.